Diumenge 4, l'associació Afalxinet va organitzar la primera marxa solidària de l'Alzheimer. L'objectiu de la marxa va ser la de donar visibilitat a aquesta malaltia i donar suport als usuaris del centre de dia. Bueno, pues ja fa temps estem darrere de fer una caminata i al final per fi enguany s'ha pogut fer. És el primer any i la veritat és que estem molt contents perquè s'esperen al voltant de 130 persones, que això ja és prou per a ser la primera vegada. Aquest tipus d'activitats és molt necessari perquè a part de les activitats que se fan en el centre, aquestes persones pertanyen al seu poble i el seu poble també té que respondre per ells. I aquest sentiment d'associacionisme se fa mitjançant aquestes activitats. A part de per a donar visibilitat a la malaltia i veure que no ocultar la malaltia, sinó donar-la a conèixer i poder compartir en ells actes com aquests. El recorregut està triat perquè n'hi haurà gent, que suponem que n'hi ha gent que el que són els camins i el que és la torre, igual que el cubano, són edificis que no estan molt passejats o estan passejats però no es coneixen la realitat. També tenim el que és la realitat de la Seca Real i les feses i canos. Entraríem pel camí Posteta, passaríem per el cano a parar pel camí Horteta a lo que és la Torre Luengo. A la Torre Luengo farem una xicoteta explicació de lo que és com vas començar els primers amos hasta avui en dia i després ja després farem l'almorzar i després ja continuarem al cubano. Una xicoteta història també de per què és el cubano i ja continuarem ja per la Seca Real. La Seca Real tenim les feses, el recorregut de la Seca Real, on naix la Seca Real, el segle que va néixer la Seca Real, fins al cano. I en el cano ja és el que és el pas, el per què és el cano, l'aigua per on passa i el per què està fet, l'aigua ja s'amaga per baix terra, així de l'altra banda, de l'altra Seca Real, perquè és tot el desaigües i totes les aigües plogut de pluja del que és el terme del Xinet. Fins ahir, de moment, això és el recorregut que tenim. Al voltant de 150 persones van participar en aquesta marxa on van conèixer un poc més el patrimoni i llocs d'interès de la nostra localitat de la mà de Paco Morales amb la col·laboració de l'historiador local Rafa Bosch. Una marxa solidària i de conscienciació cap a aquesta malaltia.